Següent tasca. Tasca 2. Gestionar les dades dels socis en un full de càlcul. Anem a veure com faríem aquest apartat. Al vostre ordinador, en el lloc que us indiqui el professorat, trobareu el llibre anomenat Dades de l'entitat.ods, en el nostre cas. L'hem de copiar i enganxar a una carpeta i dir-li el nom socis-nom. Anem a buscar aquest full de càlcul. Jo el tinc en els arxius de tasques, dades de l'entitat. El copio i l'enganxaré aquí. Enganxar i l'anomenaré entitat socis li dic el nom que jo li poso, no li poso el meu nom, li poso Competic i anem a obrir-lo. Obrim com a full de càlcul del LibreOffice Calc i a veure què ens diu. Què hem de fer? Es tracta d'un full de càlcul amb diverses dades de socis de l'entitat. En primer lloc, preparació del document. Canvieu el nom del full 1, 2 i 3 i anomeneu-los socis, despeses i gràfics. 1, 2 i 3 i l'hem de canviar el nom. Tanco aquí, tanco això. Socis, com ho puc fer? Fent-li simplement doble clic. Se m'obre la capseta, socis, dic socis, d'acord. I a l'altre, despeses i gràfics. En el segon podria fer botó dret també del ratolí, canviar el nom del full, dades, despeses i en el tercer full 3 també podria fer anant al menú full i canviar el nom del full i aquí al full 3 li dic gràfics. D'acord. Ja tinc tots 3 canviats. Següent. Apliqueu els formats adients a les cel·les. A les cel·les amb imports, 2 decimals i el punt de les unitats de 1000 i el símbol euro a la dreta. Si són imports, per exemple, aquí estaríem parlant de, per exemple, la quota, que encara que no està plena, podria estar-la, és format de cel·les, seria el número de 2 decimals, amb separadors de milers, zeros inicials no hi ha, i amb moneda la d'euro. Estaria bé. Això ja em serviria. D'acord? Aquí, soci més gran, soci més jove, nombre de socis, això no. A despeses, això, per exemple, format cel·les, com a moneda, separador de milers sí, zeros inicials no, 2 decimals, d'acord. Sí. Això també, format cel·les, moneda, això RAI, d'acord, total despeses, format, podria simplement agafar i copiar el format, clona la formatació i enganxo la formatació aquí i aquí igual. Clono la formatació i l'enganxo aquí, no, aquesta no, em serviria perquè aquesta és una fusió de 2 cel·les, però aquesta sí, per exemple, format, clonada, la poso aquí, el preu, torno a fer el mateix, format, cel·les, moneda i el total simplement és clonar la formatació. Perfecte, ja ho tinc tot. Monedes.
gràfics? No, en la de gràfics no. Finalment, cel·les amb dates, trieu el format de data que més us agradi. Les cel·les amb data les tenim aquí. Ja tenim format de data. Ja tenen format de data. Podria canviar un altre format de data. Format cel·les, data, podria agafar un altre, com per exemple aquest, d'acord, i aquí el mateix, perquè totes dues tinguin el mateix format de cel·la, format de data. Sí, totes dues tindran el mateix format de data. I després, altres dades empreu el format adient. Altres dades empreu el format adient. Això aniré veient a mesura que ho vagi fent. Comencem. Full de socis. Què hem de fer aquí? A la columna número de socis substituir la paraula número per número. Aquí la paraula número per número. Podem fer-ho simplement directament o podem fer una cerca i reemplaça número per número. Reemplaça-ho tot. Tanca. Apliqueu la funció concatenar per tal que la informació de les columnes nom, cognom i cognom 2 apareguin en una sola columna anomenada nom i cognoms, posant espais. Aquí inserirem botó dret del ratolí, una columna, que l'anomenarem nom i cognoms. I farem un concatenar. Concatena, igual concatena, parèntesi, nom, punt i coma, cometes dobles, espai, cometes dobles, punt i coma, cognom 1, punt i coma, cometes dobles, espai, cometes dobles, punt i coma, cognom 2, parèntesi, tanquem, obrim una miqueta i ja tenim la nostra fórmula que ens ha copiat el nom, cognom 1, cognom 2. Si ara arrosseguem cap a baix, ens ho copiarà la fórmula a totes les cel·les. Ordeneu els socis segons l'ordre de data d'inscripció i llavors afegiu el número de soci utilitzant l'emplenament automàtic de cel·les. Per ordenar per data d'inscripció, faig això una mica més petit, per data d'inscripció hauríem de seleccionar tota la nostra taula fins aquí i ens interessa que ens ordeni per aquesta data. Data d'inscripció. Ens anem a ordena, opcions, ja ens inclou etiquetes, l'etiqueta de columna, la primera filera serà la nostra etiqueta de columnes, i en els criteris d'ordenació li direm que l'ordenació és aquest camp inscripció. Inscripció i que ens ho ordeni ascendent, en format ascendent, és a dir, de més petit a més gran. Perfecte. Molt bé. Ja ens ho fa. Siguent la més petita el 1960 i la més gran el 2020. I després ens diu que afegim el número de soci utilitzant l'emplenament automàtic de les cel·les. És a dir, que ens col·loquem aquí, tenim des de la 2 a la 25, és a dir, 24 cel·les que els hem de donar un número als nostres socis. Ens anem a l'omplir. Podem fer de dues maneres. Simplement ens posem aquí número 1, ens posem aquí, cliquem a la cantonada inferior dreta i arrosseguem i ens faria l'ompliment automàtic, o si no, el que podem fer és anar-nos a full,
emplena les cel·les. Primer hauríem de seleccionar tot, anar-nos a full, emplena les cel·les, omple les sèries cap avall, on el valor inicial seria l'1 i el valor final és 24, amb un increment de 1, diríem d'acord, i ens faria l'emplenament automàtic. Després, substituïm les poblacions que hi apareixen per les properes a la vostra entitat. Això el que ens està demanant és que fem un cercar-reemplaça. Doncs, per exemple, podríem fer que a Mataró, li donem a la lupa i fem una cerca, Mataró, la substituïm, per exemple, per Terrassa. Reemplaça-ho tot. D'acord. Tanca. I la resta podríem fer també un filtre. Seleccionem la primera fila, dades, filtre automàtic, i aquí on posa Arenys podríem posar Sabadell, intro. On posa Argentona posem Montcada. On posa Llavaneres posem Sant Cugat. On posa Premià posem Manresa. Filtrem de nou, on posa Premià de Mar posem Barberà. I ja estaríem. Seleccionem tot i ja podem treure aquest filtre. Calculeu les dades següents fent servir les funcions apropiades. L'edat dels socis. Edat dels socis. Aquí hauríem de fer, respecte a la data d'avui i la data del naixement del soci, podem buscar una funció de tipus data i hora, la d'anys, endavant, on la data inicial fos la data de naixement i la data final fos la funció avui. I de quin tipus? Seria un tipus 0 per calcular l'interval del temps i 1 per calcular els anys de calendari. Doncs seria de tipus 0. D'acord. El format, evidentment, l'hem de canviar. De cel·les ha de ser de tipus número. D'acord. Aquesta, per exemple, el Josep Fuster tindria 84 anys. Arrosseguem tot això cap a baix i ens copia la fórmula i tenim l'edat des del Josep, que té 84 anys, fins la Mercè, que té 20 anys. Després, la mitjana d'edat dels socis. La mitjana d'edat. Això ho hem de posar una mica més a baix, potser sí. Mitjana d'edat. Això també hi ha una fórmula, que és una fórmula estadística. Matemàtica no, sinó estadística. Aquí, estadística, que és la fórmula de la mitjana. Anem a buscar-la. Mitjana. Endavant. I anem a recollir totes aquestes edats que hem aconseguit
Les seleccionem totes i li diem d'acord. La mitjana vaig a canviar-li, això és numèric, sí que vaig a canviar-li el format de cel·les a número, sense zeros inicials i 2 decimals, separador de milers. La mitjana d'edat dels socis és de 49,58 anys. El nom del soci més gran, el del més jove i el nom dels socis de més jove. El de més gran i més jove. No és el nom, sinó el nombre, el número de socis. En aquest cas, el soci més gran quina edat té i el soci més jove quina edat té. Si mirem aquí, ja només mirant, podríem treure el Joan Carles té 85, que sembla ser que és el més gran, i el més jove, la Mercè 20, sí, potser seria la Mercè. Però evidentment no ho farem així, ho hauríem de fer fent una fórmula. En aquest cas és la funció màxim i la funció mínim. La funció soci més gran, anem a buscar la funció, una funció matemàtica, o estadística, potser, max, estadística. La funció max retorna el valor màxim d'una llista d'arguments. Endavant. Anem a buscar l'edat, agafem tota la columna i li diem d'acord. L'edat màxima, 85 anys. La del soci més jove, això no li trobo gaire sentit, que potser li hauria de treure els decimals, això. La del soci més jove seria la funció min. Aquí, en aquest cas, la vaig escriure, min igual a min, obro parèntesi, selecciono la columna i tanco el parèntesi intro. La del soci més jove és de 20 anys. I el nombre dels socis de més de 80 anys als quals se'ls farà un homenatge, quants socis de més de 80 anys se'ls farà un homenatge? A veure, he de buscar aquí quants socis tenen més de 80 anys. En aquest cas és la funció compte si. Igual a compte si, obro parèntesi, selecciono, punt i coma, cometes dobles, més major de 80. Tanco cometes dobles, tanco parèntesi, i aquí em diu que hi ha 5 socis. Sí, més socis de més de 80 anys. Més de 80 anys, llavors ha de ser més gran que 80 perquè els de 80 no s'inclouen. Aquí igual li vaig a treure en el format, o simplement, sí, li vaig a treure en el format, en les cel·les, aquests 2 decimals. D'acord. I amb això haguéssim acabat aquest primer full, perdó. El següent full de despeses, què hem de fer? Hem de fer el pressupost de les despeses derivades de la celebració del centenari. Les teniu desglossades en el full 2. Haureu de tenir en compte que l'Ajuntament del vostre poble s'ha ofert a col·laborar amb una subvenció de 700 euros. Anem a veure despeses. La subvenció de l'Ajuntament és de 700 euros. La resta la portaran els socis de l'entitat avançant la quota mensual de 16 euros de tot l'any en un sol pagament. 16 euros al mes que faran en un sol pagament. Els socis pagaran la quota de 16 euros
en un sol pagament. Llavors això seria igual a 16 per 12 mesos, 192 euros que hauria de pagar cadascun dels socis. Llavors això seria quota anual 16, quota anual de socis seria de 16, seria igual a 16 per 12, €192 per soci. També heu de saber que els socis van estar d'acord en pagar un cop els imports mensuals de l'any 2021 per poder fer front a les despeses originades per a la celebració del centenari. I que van acordar que als socis més grans de 60 anys se'ls aplicaria un descompte del 25%. És a dir, si són més grans de 65, el descompte és del 25%. Això vol dir que això és un descompte, seria, si ho fem de forma matemàtica, això seria 25, parèntesi, 25 entre 100 per 192. Això seria el descompte. Això llavors seria el valor de la cel·la I3 menys el 25% d'I3. 144 euros se'ls hi faria se li posaria de quota als majors de 65 anys. I als menors de 25 anys se'ls aplicaria un descompte del 15%. També es podria fer, seria un 1 menys 0,15 per 192. És exactament, és dir el mateix, estic dient el mateix. 1 menys 0,15 és el mateix que dir 15% de I,3 per 1,3, això donaria 163,20. Llavors, apliqueu els filtres necessaris i feu càlculs convenients per trobar aquest import. El que em diu aquí és que he de fer filtres en la de socis. Em vaig aquí, a la columna de descompte, faig un filtre amb l'embut per edat. Filtre estàndard, més gran de 85 netejo el filtre, a veure, filtre estàndard més gran de 65, he d'aplicar un descompte del 25%, i més joves de 25, un filtre del 15. Recordeu que si aquí no estigués en percentatge, això seria 0,15, i quan li poso el percentatge es converteix en el 15%. Trec aquest filtre, neteja el filtre, ja tinc els 25%
i els 15%, la resta, podem dir que no tenen cap mena de descompte. Li poso també format percentatge. Un cop hagueu calculat el que ha de pagar cada soci, feu el càlcul dels ingressos i de les despeses que tindreu i comproveu si compteu encara amb una quantitat de romanent pels imprevistos. Me'n vaig a despeses i acabo de fer els càlculs. He de calcular els totals de quotes que paguen cadascun dels socis. 192 euros cada soci que no té ni més de 65 ni menys de 25 anys. Els que tenen més de 65 anys, 144, perquè se'ls fa un descompte del 25%, i els que tenen menys de 25 se'ls fa un descompte del 15% i per tant paguen 163,20 euros. Llavors el que he de fer és saber quants socis tinc de més de 65. I això es fa amb la funció igual compte si. Compte si, me'n vaig a la taula de socis, a la columna d'edats, la selecciono, punt i coma, i li dic cometes dobles més gran de 65, tanco cometes, tanco parèntesi, intro, i em diu que de més de 65 tinc 6 persones i de menys de 65, de menys de 25, tinc igual compte si. Vaig a la columna de socis, edats, selecciono les edats, punt i coma, cometes dobles, menor que 25, cometes dobles, tanco parèntesi, tinc 3, llavors hi ha 9 persones del total d'aquests 24 persones, hi ha 9 que no pagaran, llavors la resta, llavors puc dir, si faig un compte, si, no, simplement un compte de la columna de socis, d'edats, tanco parèntesi, això em donaria el total de socis, però el que jo vull és restar-li aquí menys els socis de més de 65 menys els socis de menys de 25 intro. Llavors tinc 15 que pagaran la quota 192, 6 la de 144 i 3 la de 163 amb 20. Total, la suma em fa 24 socis. I el total que em pagarà cadascun seran igual a 192, la columna i3, per 15 socis, hi haurà 15 socis que en total pagaran 2.880 i aquesta les copio a les dues següents. Llavors, 6 socis pagaran en total 864 i 3 socis total 489,60. A l'Ajuntament ens farà una subvenció de 700 euros. Aquesta no l'hauria de posar aquí, sinó aquesta subvenció és aquí. La suma de socis, això ho esborro d'aquí, la suma de socis serà la suma d'aquestes 3 cel·les, intro, 24 socis, i el total serà la suma d'aquestes 3 cel·les, de la K3 a la K5, K3, 2 punts, K5, intro, 4.233,60. Total, què fa? Tinc aquestes despeses i aquests ingressos. Quines despeses tindré?
la suma de les despeses del centenari, que serà la suma aquesta, suma de tot això, de la selecció d'aquesta columna, intro, seran 2.060 euros. Les despeses de sopar, exposició, premis de centenari, etc., que això faran suma de això, punt i coma, intro. 1.727 euros. Total de despeses seria igual a aquests 2.060 més aquests 1.727 intro. 3.787 euros de despeses. I d'ingressos tindrem no únicament les quotes dels socis, és a dir, no només aquests 4.233,60, sinó aquests 4.233,60 més la subvenció de l'Ajuntament. És a dir, serà la suma de la subvenció més el total de la quota, que és 4.933,60. El saldo al final ens quedaria igual a això, els ingressos, menys les 3.787 euros de despeses, total 1.146,60 euros. Llavors sí que ens queda romanent pels imprevistos. Canvieu l'aspecte del full, pressupost al vostre gust, utilitzeu les diferents opcions, format per tal de personalitzar el full i mirar que quedin ben definides les diferents parts que el composen, entrades, despeses. Aquí ja és qüestió de que cadascú al seu gust li doni colors. Jo, per exemple, podria posar això en groc, això també en groc. Els totals m'agradaria posar-los en negreta, això també tot en negreta, això en negreta també. Aquestes li puc posar un altre color. Les quotes en un altre color. Bueno, a cadascú li podria fer al seu gust la taula com volgués. Podria fins i tot utilitzar algun dels tipus de formats predefinits en el menú format, estils de formatació automàtica que existeixen. Si algú s'adiu amb el que, en aquest cas no, perquè tots tenen totals, li hauríem de treure el total. En aquest cas no és possible. Podríem fer-ho per aquesta taula, sí que ho podríem fer. Format, estils de formatació automàtica i, per exemple, un tipus com aquest, per exemple. Però llavors aneu en compte perquè això us canvia el tipus de lletra i alguns dels formats que ja hauríem posat. Per exemple, tenia Liberation Sans de 12, de 10, llavors vaig a tornar a posar-li Liberation Sans de 10. Aquí podríeu posar el que volguéssiu. Canvio aquí, negretes, negretes, aquí totals. Per exemple, això com són despeses el podria posar en vermell. Total de despeses. I els ingressos en verd. I el saldo final en taronja. Això seria que cadascú el que volgués cadascú. En l'últim apartat tenim el full de gràfics. Al full de gràfics hi trobaré dues taules on s'hauran d'introduir les dades corresponents que obtindreu dels fulls socis. Un cop tingueu les taules haureu de generar els gràfics següents. Primer anem a veure gràfics. D'acord.
hem d'obtenir les dades. Homes i dones de 18 a 35 anys, de 36 a 50, de 50 a 65 o més de 65, i les poblacions d'on provenen els socis. Havíem dit que les poblacions les havíem canviat. A Mataró era Terrassa, Argentona, ara no me'n recordo, potser Manresa, Premià de Mar era Barberà, Llavaneres era Sant Cugat i Arenys de Mar li posarem que era Sabadell, potser li posem Sabadell. Terrassa, Manresa, Barberà, Terrassa, Manresa, Barberà, Montcada no apareix, hi ha un de més, però aquí no hi ha totes. No estan tots, falta un, però bueno. Llavors, aquí, homes de 18 a 35 anys. Això com es fa? Hem de saber d'aquests socis, els que són homes i que estan en una franja d'edat, la que ens diu, de 18 a 35. Això es fa amb la funció compte si conjunt. Si ens anem a la funció estadística, compte si conjunt, ens diu que hem de comptar les cel·les que compleixin múltiples criteris amb múltiples intervals. A l'àrea 1, que sigui home, que el criteri sigui home. A l'àrea 2, que tingui com a edat més de 18 anys. Més de 18 anys. I que a l'àrea 3 l'edat sigui de menys de 35 anys. D'acord? De 18, que sigui de 18 a 35. No és menys, no és més gran que 18, sinó més gran o igual que 18 i menys o igual a 35 aquí. Llavors hi ha 4 persones. Vaig a fer una cosa, vaig a fixar totes les cel·les. Vaig a fixar-ho tot perquè això m'ajudarà després. Dòlar aquí, dòlar aquí, dòlar aquí, dòlar aquí, dòlar aquí i dòlar aquí. Per què les fixo? Perquè ara les copio i m'agafa els mateixos rangs. I llavors l'únic que canvia aquí és que són els socis d'edats més gran o igual de 18 o més petits o igual de 35, però en comptes de sí home, aquí ho esborro i poso que sigui dona. Tenim 4 homes i 3 dones. I faig el mateix i ho copio en la següent. Copio tot això en la següent. I aquí, en comptes de posar 18 i 35, poso 36, 50. Busco aquí 36 i aquí poso 50. I aquí, en la següent, faig el mateix. 36 i 50. I segueixo. 50, 65. Més gran o igual que 50 i més petit o igual que 65.
i aquí igual. Per les dones 50 a 65. Ho he esborrat. Què ha passat aquí? Desfaig això. Torno a copiar això d'aquí. De 50 a 65. Molt bé. I llavors em queden la resta. La resta, que serien més grans de 65, aquí ja no ens serviria fer aquest rang, comptes i conjunt, àrea, socis, que siguin criteri, que siguin homes, criteri 2, que siguin més grans de 65 anys. Ara sí, ara sí. Igual que abans, vaig a fixar totes les cel·les la vaig a copiar aquí a baix i aquí van a ser dones. I si faig la suma de tot això, em dona 24. Dona els 24. He fet una correcció aquí perquè tenia un càlcul malament i ara sí, tot està correcte. I encara em falten càlculs. Poblacions d'on provenen els socis. De Terrassa hauria de fer el compte. Compte. Sí. Socis. Selecciono la columna, punt i coma, cometes, Terrassa. Divuit. O fent la funció estadística, compte sí, endavant, l'àrea. Aquesta, els criteris serien que fos de Manresa, és a dir, que fos la cel·la A11, d'acord? 2. I si ho fixem això, fins i tot, ara podria fer és arrossegar, copiar, enganxar, enganxar i arrossegar aquí. Tindria 18... Epa, aquí em falta un. 18, 19, 20, 21, 22, 23... Ah, clar, falta un perquè falten els de Montcada, la persona de Montcada, que en aquest gràfic, per alguna raó, no els té en compte. Ja tenim les nostres dades per poder fer els gràfics. Anem a veure quins gràfics ens demanen. Edat i sexe dels socis, gràfic de columna amb un títol sexe i edat dels socis. Edat i sexe dels socis. Aquesta seleccionem
podem anar a inserir un diagrama. Potser sí que serà el més ràpid. Insereixo un diagrama. Em diu de diagrama de quin tipus? Columna. Gràfic de columna. Endavant. La sèrie de dades de la A3 a la E6, de la A3 a la E6, de fet seria la E5, perquè la E6, aquesta última fila, no té dades. Llavors li poso a la E5. La primera fila és l'etiqueta, i la primera columna també són etiquetes. Endavant. Llavors tenim 4 sèries de dades. Endavant. El títol em diu que ha de ser sexe i edat dels socis. Sexe i edat dels socis. Amb una llegenda a la dreta. D'acord. Li diem que finalitzi i tenim la nostra gràfica de sexe i edat dels socis. Poblacions d'origen dels socis. Gràfic circular. Amb un títol, poblacions dels socis. Seleccionem aquesta. Inserim un gràfic de tipus circular, aquest mateix. Amb la sèrie de dades serà de la A10 a la B14, de la A10 a la B14. La primera columna com a etiquetes, sí senyor. Molt bé. I no hi ha fila d'etiquetes. Les dades estan en columnes. Endavant. Això correcte. Endavant. I el títol, poblacions dels socis. Poblacions dels socis. Finalitzem. I ja tenim el nostre gràfic de circular. Ens demana després posar títol a les dades dels eixos. Les dades dels eixos els hi hem de posar títol. És a dir, si els hem de posar títols als eixos, ens aniríem botó dret, insereix, suprimeix eixos, insereix títols i li hem de dir, doncs aquí els eixos seria l'eix X seria el sexe i l'eix Y seria recomptes, un recompte de persones. O sigui, per exemple, aquí de 18 a 35 anys hi ha 4 persones, de 35 a 50 anys hi ha 2 homes, etc. I aquí en el següent no tindria sentit posar, no hi ha eixos en els gràfics circulars. Inseriu etiquetes de dades en cadascun dels gràfics en un format percentatge i en l'altre gràfic en format numèric. Inserir etiquetes. Aquí els hi posaríem format a les etiquetes en percentatge. Insereix una etiqueta de dades. Insereix les etiquetes de dades. D'acord. 18, 1, però ens hi diu que ens ho posem en percentatges. Formatem les etiquetes de dades i que el posem com a percentatges. Amb el botó dret del ratolí, etiquetes de dades per les sèries de dades,
pestanya etiquetes de dades i ja ens ho posem en format percentatge. I en canvi en l'altre, botó dret del ratolí, insereix les etiquetes de dades i anem seleccionant cadascuna de les etiquetes, cadascuna de les columnes, botó dret, cliquem a sobre, botó dret, i insereix les etiquetes de dades. I ja ens donen les etiquetes. I podeu personalitzar el format dels elements de la gràfica, títols i agendes, sèries de dades, al vostre gust. Col·locareu els gràfics al mateix full gràfics, més endavant els haureu de fer servir. Llavors, si volguéssim, podríem fer més cosetes. Potser li podríeu posar graelles, si volguéssim. Podríem fer canvis de les escales. Canvis en els eixos, amplades, transparències. Jo ho deixaré així. Si voleu fer més canvis, podríeu fer més canvis.